benvinguts al diàleg d'avui de l'ANACS. En primer lloc, agraïments a l'ANACS i a l'Institut Ramon Llull per fer possible una vegada més que ens trobem avui per parlar d'un tema de cultura catalana. I l'estructura serà com la que hem tingut en altres actes, que és que durant la primera mitja hora he preparat algunes preguntes per l'Odei i després la segona part podreu, vull dir que aneu pensant també preguntes i obrirem el diàleg a tots. Com que som un grup petit, senzillament, quan fem preguntes podeu obrir els vostres micros i parlar. Si algú està fent una pregunta, podeu utilitzar la funció aquesta d'aixecar la mà i així anirem per ordre. I sí, i això és tot. Si teniu dubtes, feu-m'ho saber. Tenim avui l'Odei Txustegui Etxearte, que és llicenciada en Humanitats i Periodisme per la Universitat Pompeu Fabra i des de llavors que ha exercit com a periodista. Durant 12 anys ho va fer com a redactora de política al Punt i al Punt Avui i actualment podeu llegir els seus textos a VilaWeb. També és autora dels llibres de Suburbia Ciutat, del qual parlarem avui, i d'una de les autores de Tota la veritat, la crònica definitiva dels dies decisius del procés. L'Odei va tenir entrades a primera fila dels últims 20 anys a la política catalana, així que no parlarem d'això avui, però aquest llibre és un dels resultats d'aquesta feina. I també és coguionista i codirectora del documental Perifèria, que té com a punt de partida el Pla Popular i el llibre de Suburbi a Ciutat. Odei, benvinguda i moltíssimes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres. Moltes gràcies, un plaer, la veritat, parlar del Pla Popular amb vosaltres. Doncs, si vols, per començar, si ens pots fer, ara preguntàvem, no? I hi ha molta gent que no coneix què és el Pla Popular, m'imagino que alguns de nosaltres hem vist el documental, algú potser ha fet un cop d'ull al llibre, si ens pots fer 5 cèntims de què va ser el Pla Popular, podem començar així. Ho fem molt breument i, si voleu, després anem desplegant com els temes, no? A veure, el Pla Popular és un pla urbanístic alternatiu fet pels veïns, sobretot de les associacions de veïns que a finals dels 70 a Santa Coloma de Gramenet s'organitzen per fer un pla urbanístic alternatiu al que seria el planejament oficial, que aleshores era el Pla General Metropolità. El que es proposava aquest pla era intentar construir a Santa Coloma, que llavors era un suburbi, en una ciutat. Així sembla com molt grandiloqüent, però venia a ser com un procés participatiu fet des de baix, que al final del franquisme volia recollir totes les mobilitzacions urbanes que hi havia hagut durant pràcticament una dècada, no arribava, però gairebé, entre 6 i 8 anys, i posar-los en una proposta alternativa que quan arribés la democràcia pogués servir per transformar una ciutat dormitori, sense serveis, sense equipaments públics, sense places, molt ofegada per l'especulació urbanística, en una ciutat que s'entengués com a tal, no com un lloc, diguem, superhabitat i infradotat, sinó una ciutat que pogués reproduir també relacions humanes, intel·lectuals i culturals dignes pels habitants que hi vivien. Una de les idees que hi havia darrere del pla i del Xavi Valls, que és l'arquitecte que al final ajuda els veïns a fer aquest pla, és que el suburbi no era només un lloc lleig, indigne, brut, sinó que era injust, que hi havia una injustícia social darrere de la construcció del suburbi, i el Pla Popular el que buscava era revertir aquesta situació a partir de tot aquest moviment veïnal, que d'altra banda també a les acaballes del franquisme volia ser revolucionari i anava lligat també amb el canvi de règim que s'esperava amb l'arribada de la democràcia. No sé si m'he explicat més o menys, però per començar potser... Sí, exacte. Perfecte. El Pla Popular, a més, neix una mica com a resposta al Pla Comarcal. I una de les característiques, jo crec, del Pla Popular és la direccionalitat. El Pla Comarcal... Si ens pots explicar una mica, doncs, potser millor què era el Pla Comarcal i què és el Pla Popular en relació al Pla Comarcal.
Sí, aviam, ens hem d'imaginar una ciutat com Santa Coloma i la majoria de la perifèria de l'àrea metropolitana que havia crescut a nivell urbanístic per l'allau d'immigració que hi va haver des de partir dels anys 50 fins als 70. Ens hem de situar que el 1950 Santa Coloma tenia 15.000 habitants i el 1970 tenia 103.000. O sigui, el creixement era espectacular. Llavors, aquest creixement el que provoca, sobretot a la perifèria, a ciutats com Santa Coloma, és un boom d'especulació urbanística, de constructores immobiliàries que, lligades amb els interessos que hi havia a l'Ajuntament, un ajuntament franquista, corrupte, amb molts regidors vinculats al negoci constructiu, feien plans parcials, reurbанitzaven una zona, feien habitatge que en aquell moment era assequible o més o menys assequible, no per tothom, però per la mà d'obra barata que venia d'altres llocs de l'Estat, per dir-ho així, però al mateix temps no planificaven serveis públics, ni escoles, ni ambulatoris, ni places, ni espais verds, ni res. I també hi havia molta autoconstrucció. Llavors, hi ha un moment, a l'any 74, que es fa un primer intent per part de l'administració franquista d'aleshores, la Corporació Metropolitana, de revisar el pla comarcal, que era un pla de la comarca de l'àrea metropolitana que era de l'any 53, de revisar-lo i posar-lo al dia amb l'argument, ells deien, d'aturar l'especulació urbanística. Va ser un procés molt complicat que comença l'any 74 i hi va haver molta contestació veïnal, entre altres raons, perquè aquell pla, que després va ser el Pla General Metropolità, incloïa moltes afectacions d'habitatges que ja s'havien construït i a part era un projecte que venia de dalt cap a baix, una administració que consideraven que no estava democràticament legitimada i que no tenia gens en compte l'opinió dels veïns. Allò va generar tota l'àrea metropolitana un moviment de presentació d'al·legacions molt important. Allò i les reticències que també va generar els sectors immobiliaris, per dir-ho així, aquell pla comarcal va fer com que s'aturés. Però després l'any 76 es va reprendre i es va aprovar el definitiu. Però una opinió molt estesa per part dels veïns va ser que aquell intent de planificar l'àrea metropolitana no aturava l'especulació, sinó el que feia era planificar l'especulació. I a més, això no havia estat un procés democràtic perquè les al·legacions veïnals que es van fer tant al 74 com al 76 es van com oblidar, no es van introduir. Però en tot aquest procés és molt curiós perquè veïns que eren molts d'ells analfabets, que no havien tingut contacte amb l'urbanisme, van començar a fer un procés com de formació urbanística molt curiós, que entre altres persones, una de les persones que a nivell de Santa Coloma els va ajudar molt a prendre consciència i a saber d'urbanisme, i a llegir mapes, plànols, i saber-los interpretar, va ser Xavier Valls, va fer que molta gent d'associacions de veïns, primer al procés no hi havia associacions de veïns, eren moviments més clandestins, però després ja sí, aprenguessin això, a fer urbanisme. I que quan el Pla General Metropolità, per dir-ho així, no resol les seves inquietuds, diuen, saps què, ara farem el nostre pla alternatiu. I llavors neix la idea de fer aquest pla popular, aprofitant totes les mobilitzacions que hi havia hagut prèvies a això, tot el procés d'al·legacions i de coneixement dels veïns que havien après urbanisme, fent urbanisme des de baix amb el procés d'al·legacions, i es comença tot aquest procés de fer el pla popular a partir de processos assemblearis, ocupació de solars i tot això. No podem parlar del Pla Popular sense parlar del Xavier Valls. Si ens pots fer 5 cèntims també de la seva figura? Sí. Sí, Xavier Valls era un arquitecte que havia nascut a Cerdanyola, però que de ben petit havia vingut a Santa Coloma de Gramenet, i ell explicava, per coses que havia escrit o algunes entrevistes que li van fer, que ell mateix havia vist com Santa Coloma havia passat de ciutat agrícola a transformar-se en un suburbi. O sigui, que la seva mateixa vida havia estat veure com el paisatge s'havia transformat d'aquesta manera. I des de ben al principi es va col·laborar molt amb els veïns de l'època que tenien necessitats perquè a vegades vivien en infrahabitatges i els ajudava molt a nivell individual. Després també era un arquitecte que era un militant polític, era marxista, militava a Bandera Roja, que era un partit comunista que en aquest cas tenia una lectura sobre el territori, sobre les ciutats molt elaborada. Un dels líders era el Jordi Borja, que no sé si el coneixeu, urbanista i geògraf,
I ells partien de la base que la ciutat era un espai d'explotació de la classe treballadora, igual com ho podria ser la fàbrica, no? Que diguem-ne que el ciutadà havia de rebre una sèrie de serveis com invertits pel fet de viure en un territori que en aquest cas no rebien, no? I el territori s'havia convertit en una via també d'explotació, les ciutats eren una via d'explotació. I llavors partia d'aquesta idea com molt polititzada. I ell era com l'home de bandera roja a Santa Coloma, juntament amb la Maria José, que era la seva dona, que era geògrafa. Van fer molts estudis sobre els dèficits que hi havia a Santa Coloma, els publicaven en revistes especialitzades d'arquitectura i també feien una feina molt important de divulgació a través de la revista Grama, que en aquella època era una revista molt popular perquè la feia la gent del poble, em refereixo, i també bastant militant, que el que feia, que va fer durant molt de temps, acompanyant també el procés del Pla Popular, era fer diversos estudis dels dèficits que hi havia a la ciutat, de falta d'equipaments, de falta de serveis, i va ser un instrument, diguem-ne, per conscienciar la ciutadania dels greuges que patia pel fet de viure en una ciutat com Santa Coloma. O sigui, va ser com una simbiosi. Ell ajudava molt a aquesta revista a fer aquesta mena d'estudis i a publicar-los i a difondre'ls. I quan es va acabar el procés del pla comarcal, de les al·legacions i això, la idea de fer el Pla Popular sorgeix a Xavier Valls del seu entorn, no? De dir, doncs aprofitem tota aquesta energia que hi ha hagut fins ara, no? Hem de pensar que a partir de finals dels 70 a Santa Coloma hi havia reivindicacions per tot, hi havia reivindicacions per un ambulatori que va esclatar, només tenien un ambulatori per 100.000 persones i aquest ambulatori va explotar una caldera, el van tancar i es van quedar sense res i a partir d'aquí va començar a haver mobilitzacions que a vegades acabaven amb detencions, que acabaven amb judicis i que hi havia moltes represàlies polítiques per això, però també hi va haver moltes lluites pel transport públic, vagues d'autobusos, segrestos d'autobusos, mobilitzacions per l'enllumenat, perquè els carrers no estaven ni asfaltats ni hi havia enllumenat, per mercats, per alguns barris que necessitaven mercats i no en tenien, diguem que cada barri tenia com una lluita emblemàtica, i al final el que fa tot això, el que fa tot aquest procés de Pla Popular, Pla Comarcal, és totes aquestes reivindicacions, doncs agafem-les, donem-li forma i fem un projecte que tingui sentit a llarg termini per transformar això, a Santa Coloma en aquest cas, en una ciutat. I el pare del Pla Popular, per dir-ho així, la persona que té la idea i que després ajuda els veïns sobre els plànols i a fer un procés, diguem, assembleari que tingui sentit, més enllà de que no tothom faci una carta als Reis quan cada barri diu assembleàriament què és el que vol al seu barri, sinó que tot tingui un sentit de barri, de ciutat, d'acord amb els estàndards urbanístics, amb el que realment necessiten segons les dades i els dèficits de cada barri. Tota aquesta feina la fa Xavier Valls i un petit equip de tècnics, però sobretot molt Xavier Valls. I això alhora, com dèiem abans, és un aprenentatge espectacular per gent que evidentment no tenia cap... Si no s'hagués produït tot això, no hauria tingut cap coneixement ni apropament cap a l'urbanisme, molts d'ells eren analfabets, i realment va significar un creixement en molts sentits per molta gent. Hi ha una veïna, per exemple, de Singuerlín, una senyora que es diu Alicia Ruzafa, que va ser líder del moviment de dones que hi va haver al barri de Singuerlín de Santa Coloma, que ella explica sempre que el primer llibre que es va llegir a la seva vida va ser un llibre d'urbanisme. Les associacions de veïns tenien vocalies d'urbanisme, hi havia com cursos de formació sobre urbanisme, que ara mires els pamflets i veus, curs d'urbanisme, i dius, ostres, això realment només s'entén en aquell context, és molt curiós. A part de tot això, ara parlaves de mobilitzacions i crec que potser molts de nosaltres, si pensem en mobilitzacions, pensem en manifestacions, a trobades, però crec que el Pla Popular també tenia un tipus de manifestacions molt curioses o úniques i més gairebé pragmàtiques. És a dir, vull dir que apareix en el documental i el llibre que per reivindicar una escola tenies mares anant a un solar i fent de mestres als seus nens, el mateix per un mercat, per exemple, o el tema dels segrestos d'autobusos. Si ens pots parlar una mica d'aquest tipus, d'aquest model de mobilitzacions veïnals? Sí, realment eren molt imaginatius quan feien aquesta mena de mobilitzacions. Ells, per exemple, una qüestió clau era, com dèiem, ocupar aquests solars, perquè el que vam fer amb el Pla Popular era llistar tots els solars que tenien més de 500 metres a Santa Coloma
situar-lo sobre un mapa i aquells que, segons el criteri del Pla Popular, o mentre estaven fent el Pla Popular, havia de ser un espai per una plaça o per una escola o per un ambulatori o pel que fos, el que feien era ocupar-los. I la majoria eren espais de propietat privada, amb la qual cosa van tenir alguns d'ells problemes amb la propietat quan ocupaven aquests espais. I de vegades, com els ocupaven? Doncs els netejaven normalment, perquè estaven plens de brossa i d'escombraries, i moltes vegades el que feien era això, doncs donar-li l'ús que volien que després tingués, no? I en el cas del mercat de Singuerlín, per exemple, doncs sí, ells muntaven un mercat, anaven a buscar la fruita, per dir-ho així, al mercat majorista, que ara no em voldria equivocar, però crec que era el mercat del Born encara, que el Mercabarna no existia. I anaven allà i venien fruita, no? O les mares que reivindicaven una escola, en el documental es veuen unes imatges de l'Escola Salvatella de Santa Coloma. Aquella escola és una escola que es diu Escola Salvatella, que després es va transformar efectivament en una escola, i van estar durant temps mares i mestres donant classe als nens allà, enmig dels descampats. I clar, era molt impressionant, perquè realment sí, es prenien, no sé com dir-ho, transformaven la realitat ells mateixos, fent que les coses passessin. I quan el local va estar fet de l'escola, com que no es posava en marxa, doncs van entrar les mares i els nens i les mestres i van començar a fer les classes a dins sense que allò tingués el vistiplau de l'administració, per dir-ho així. Realment eren imaginatius i valents i valentes perquè moltes vegades aquestes mobilitzacions es feien amb por d'això, de represàlies, que hi haguessin després detencions i judicis, perquè clar, al final estem parlant d'un règim franquista que, malgrat que eren els últims anys del franquisme, doncs encara practicava la repressió política. Parlaves de pamflets i ara d'imatges. No faig propaganda del llibre, però a part del text, el llibre està farcit d'imatges. Tenim imatges de veïns netejant un solar, un pont que van construir així, posarem el pont i després així, sí, vull dir que molt... Sí, això de les imatges és una sort perquè, clar, Santa Coloma va tenir la sort de tenir la revista Grama, que és aquesta revista que parlàvem abans, que hi havia molts fotògrafs, es van formar allà, fotògrafs que ara són fotògrafs molt reconeguts de premsa. Penso en el Joan Guerrero, per exemple, que és com el gran nostre poeta fotògraf, però també hi ha el Pedro Madueño, molts altres fotògrafs que es van formar a Grama, i això ha deixat com un patrimoni fotogràfic d'aquella època important. En canvi, hi ha molt poc audiovisual. Realment el que hi ha és pràcticament el que surt a la pel·lícula, si he tingut l'oportunitat de veure-la, perquè en aquella època gent que tingués càmera volia dir gent amb una mica de diners, i allà realment la gent no en tenia, i a part també de la por que significava filmar i gravar gent fent mobilitzacions, que després perquè la poguessin identificar, que això també... Em volia parlar més endavant, però ja que has tret el tema de Grama i de Fòrum Grama de la revista, i com a periodista que ets, perquè comença, a més el documental amb un tall de veu de Ràdio Santa Coloma, i et volia preguntar també una mica per la premsa local, també, perdó, perquè en el documental apareix aquesta idea de qui escriu la història, no? I qui... Llavors, això, no? Quin rol tenen la premsa local lligat als moviments veïnals i a les lluites veïnals? Realment, en aquest cas, en el cas del Pla Popular, té un paper molt important, perquè era com la via per difondre, per dir-ho així, massivament, tant els dèficits que tenia la ciutat, amb estudis rigorosos i així, com per mobilitzar i informar de les coses que es feien, perquè ara, per exemple, si revises la revista Grama, és brutal, perquè feia cròniques i notícies d'això, de les ocupacions de solars, de coses així. I a nivell de divulgació, clar, ajudava la gent a prendre consciència de la situació que vivia, perquè una cosa és que tu surtis al carrer i vegis que no hi ha enllumenat, que no hi ha asfaltat, que tens problemes amb el teu habitatge perquè l'han construït malament, perquè
no tens autobús o no tens metro per descomptat, era inimaginable en aquella època, no? Però no tens transport públic per anar a la teva feina, o si el tens has de caminar molts quilòmetres per arribar, per després poder anar a Sant Andreu i agafar a Barcelona, diguéssim, i agafar el transport públic. Però una cosa és viure-ho i l'altra és saber que això és injust perquè hi ha unes lleis que són franquistes i que fins i tot s'estan incomplint, no? Que falten X escoles, que hi ha un dèficit d'això de 100.000 persones que haurien de tenir un ambulatori i no el tenen i s'han de desplaçar a Barcelona o a Badalona. I realment Grama va fer aquesta funció molt, molt important. De fet, hi ha un estudi molt previ al Pla Popular, que és com molt emblemàtic, que és que justament Xavier Valls, la Maria José Oliver i altres van encarregar un estudi previ al Pla Popular a l'any 72, era això, el Popular és el 78, un estudi dels dèficits que tenia Santa Coloma a un estudi bastant famós que feia aquestes coses a Madrid, no? I això ho van pagar les parròquies de Santa Coloma, perquè no n'hem parlat, però les parròquies van ser molt importants en aquella època, perquè abans que es formessin les associacions de veïns, com que les parròquies tenien la protecció, per dir-ho així, del règim franquista, i en el cas de Santa Coloma, a la majoria de parròquies hi havia el que es deien los curas rojos, que eren capellans comunistes, capellans obrers. Aquestes parròquies van servir justament per fer per donar espai clandestí a militants de moltes organitzacions clandestines polítiques i socials, diguem, de l'època. I això, i aquest estudi el van pagar les parròquies i és curiós perquè ja és una portada molt emblemàtica de Grama, que és bastant xula, que van fer perquè Grama, a part de tot això, era una revista a nivell estètic molt moderna, que la veus ara i dius, uau, quina gent tenia... Van fer una exposició a Barcelona no fa gaire, en què es veia que realment hi havia molt talent allà dins, no? I era com una composició de Santa Coloma destrossada amb un King Kong, que sabeu King Kong, de la pel·lícula, destrossant la ciutat, no? I allò va ser molt famós a la portada del King Kong i encara hi ha molta gent que la recorda avui. Doncs allò era un primer estudi de dèficits i llavors la gent ja no només deia és que és injust perquè no puc arribar al tren o no puc arribar al metro o no puc arribar a l'autobús, en aquest cas, sinó és que sé que hi ha un dèficit de no sé quants mil alumnes que no tenen plaça escolar, realment donava com moltes eines informatives a la gent per donar un sentit polític concret a allò que estava demanant. Molt bé, vaig tirant endavant perquè el temps ens passa ahir. Sí. Tenim el Pla Popular més o menys cronològicament consolidat i arriba la democràcia i aquests moviments veïnals entren a les institucions, no? I això, a més ens pot potser recordar certes lluites actuals i certes situacions, no? Podem establir certs paral·lelismes. Una mica què passa, no? O sigui, és evident que, no sé, tot sembla indicar que és una situació molt propícia que hi hagi certs conflictes, no? O que hi hagi certs... Què passa quan els moviments veïnals entren a les institucions ja en democràcia? Hi ha un element que és que el Xavier Valls, després del Pla Popular, el PSUC li proposa ser el candidat a Santa Coloma, amb la qual cosa ell hagués pogut ser el primer alcalde de la democràcia a Santa Coloma si hagués volgut. Ell va dir que no, i va ser l'alcalde Lluís Hernández, que és un dels alcaldes molt emblemàtics del PSUC d'aquella època, que potser el coneixeu, però el cas és que en aquell moment Xavier Valls ja se sentia desencantat de la política de partits, per dir-ho així. Ell havia entrat a militar en el PSUC, però se sentia molt lluny de l'aparell del partit, no li agradava la política partidista que li semblava que feien els partits i quan va arribar aquest moment ell ja estava desvinculat i no volia fer el pas cap a la política institucional. I és curiós perquè el Pla Popular, més enllà de la proposta en si, el propi pla preveu que siguin les associacions de veïns les que, quan arribi la democràcia, fiscalitzin el compliment d'aquest pla. O sigui, això es presenta l'any 78 i el 79 són les primeres eleccions municipals. Ja se sabia que això anava cap aquí, ja estava previst, per dir-ho així. I llavors el que fa el Xavier Valls i el pla és donar una funció a les associacions de veïns que en aquell moment ja tenen dubtes i això a Grama i altres llocs està molt recollit, dels dubtes que tenen de què passarà quan arribi la democràcia, si tindran un paper
o el mateix paper tan important que havien tingut o quedarien aigualides en el nou statu quo, per dir-ho així. Entre altres coses perquè, com dèiem, ara comentava l'Alba, molts militants de barri van anar a llistes electorals perquè el que feien els partits era buscar els líders de barri perquè era el que els donava vots per anar a les eleccions, eren els més coneguts i els que podien tenir més suports. I què passa? Que una part d'aquest moviment veïnal, per dir-ho així, arriba a les institucions, arriba a l'Ajuntament i diuen ara farem nosaltres el Pla Popular i una altra part no hi entra i, a més, es dedica amb el Pla Popular a fer oposició a aquesta gent que ha entrat al govern per reivindicar que s'apliqui el més ràpid possible. I els que hi entren i es forma un govern de concentració entre PSUV, que té l'alcaldia, el PSC i Convergència, clar, són una gent que es troba en una administració molt empobrida, en el cas de Santa Coloma, a més, és una ciutat molt pobra, sense indústria, vull dir que realment a nivell financer té un problema greu que no es resol fins al cap de molts anys, quan des de Madrid li reconeixen una singularitat financera i que ha de tenir recursos per altres vies perquè per si sol no és un municipi sostenible, per dir-ho així, i que a més no té coneixement de l'administració. Entren allà, són gent que ve dels barris i no saben ben bé, ara han de fer un pla popular, o sigui, no saben ni com funciona gairebé res, per dir-ho així. Vull dir que hi ha un procés com d'aprenentatge i sí que es fan moltes coses quan arriben i per exemple, s'aturen les llicències d'obra, realment es fan moltes coses, però el primer mandat, sobretot, és com de resituació, d'intentar que no s'especuli més, d'aturar-ho tot, i en el segon mandat és quan es fa un intent d'aplicar el Pla Popular a partir de planejament, de fer uns planejaments que ja incloguin les previsions del Pla Popular. Però hi ha un enfrontament molt dur i que alguna gent encara recorda molt dolorós entre els que entren a les institucions que consideren que ells ja hi són i que ja estan legitimats per fer això, i la gent que es queda fora i considera que els moviments veïnals han de continuar tenint força i han de poder fiscalitzar, participar de tots aquests processos que es faran. I el resultat és conegut, que amb els anys s'acaba descapitalitzant el moviment veïnal per força i el record del Pla Popular. El Pla Popular acaba transformant Santa Coloma, realment jo crec que és així, però a mesura que passen els anys, els ajuntaments que l'apliquen deixen de citar el Pla Popular, tot i que continuen copiant moltes de les idees que incloïa el Pla Popular, perquè formen part de la memòria col·lectiva de la ciutat i perquè molta gent té present que en aquell solar va allò, i la gent ja sap que en aquell solar ha d'anar allò i amb el cap dels anys acaben anti-allò, per dir-ho així senzill, però realment és curiós com es va desmobilitzant la societat en la mesura en què es considera que ara l'urbanisme ja el fan els polítics i els tècnics i la gent ja no hi té gaire res a dir, o no hi ha de tenir res gaire a dir. Parlant ara més ja d'una situació més contemporània i una mica el que fa el documental, d'establir aquest diàleg entre les lluites veïnals del Pla Popular i les actuals, hi ha un moment que hi ha al documental hi ha una assemblea i crec que és el Jaime Palomera, oi? Que apareix i que diu que això diu fins i tot l'urbanisme actual es basa en la propietat privada, no? O sigui, parla sobre la reivindicació de l'espai públic i l'espai privat i diu això, que fins i tot l'urbanisme actual es basa en la propietat privada i que quan es fan millores de l'espai públic no són per millorar la qualitat de vida, sinó per revaloritzar i per augmentar el valor de la propietat privada. I et volia preguntar això una mica, sé que no ets especialista en això, però reflexionar una mica sobre aquesta idea. Sí, ara realment el tema de l'habitatge és com perquè és flagrant i perquè a Santa Coloma passa molt, que hi ha molts sectors, molts barris amb famílies molt vulnerables que comparteixen pisos, que viuen en habitacions famílies senceres i el tema de l'habitatge és com, per dir-ho així, segurament el moviment veïnal i social que més gent aglutina i que més força té, però és veritat que arriba un moment en què, al marge del tema aquest del greuge que existeix ara, que la gent només es preocupa del seu habitatge. En el fons, en el passat també era així, però com que era tota la ciutat la que estava
unes condicions pèssimes, era molt fàcil la presa de consciència de la gent, relativament fàcil. Quan la ciutat està més o menys arreglada, els serveis estan més o menys coberts, hi ha un estat del benestar que més o menys funciona, la preocupació per les qüestions col·lectives de ciutat es van perdent. Tot això lligat amb la pèrdua de força del moviment veïnal que dèiem abans, de la concepció que això ho han de fer els partits i ho han de fer els polítics. Quan justament el que acaba produint-se és que al final qui acaba manant sobre les ciutats, i a Santa Coloma ha passat en molts casos, no és ni el propi Ajuntament, són els interessos econòmics de les grans constructores que volen fer projectes concrets i d'uns ajuntaments que no és que renunciïn a fer polítiques de model de ciutat, però sí que al final deixen que siguin promotors privats els que facin grans obres que acaben condicionant la configuració de les ciutats i la vida que tindran després aquests ciutadans en processos de gentrificació o de reconfiguració de la ciutat. I al mateix temps passa en un moment en què els ciutadans deixen de tenir paper i els processos participatius, que és un tema també que reflexionem al documental, moltes vegades es fan des de tècnics que en saben molt i que intenten que siguin molt ben fets, però el que acaben fent sovint és acabar legitimant el que l'Ajuntament volia sentir dels propis veïns i dir, sí, farem aquest projecte, tenim un procés de participació que diu que hem de fer justament això, doncs fem això. Però en realitat potser no ha estat un procés que hagi comptat amb una participació real de la gent més mobilitzada, la gent més conscienciada, sinó que són processos fake, que diem, que es fan perquè queda molt bé fer-los i fins i tot et poden donar premis internacionals de participació, però a la pràctica aquesta simbiosi entre la gent de baix i els tècnics i els polítics no s'acaba produint. Molt bé. Com que m'agradaria tenir temps de poder respondre a totes les preguntes que hi hagi, si teniu preguntes i per al Dei, endavant. Ja us dic, senzillament, activeu el vostre micro i pregunteu, i si veieu que hi ha algú que està fent una pregunta, podeu, si voleu, alçar la mà. I així tindrem ordre de preguntes. Edgar, endavant. Sí, moltes gràcies. Això és molt fascinant, això que expliques. La meva pregunta era, tu creus que, sobre això que estaves dient ara, aquesta consciència urbanística o de classe i urbanística que veiem als anys 70 i que llavors dius hi desapareix amb l'actualitat, i ara hi ha aquesta forma com d'atomització de les preocupacions socials. Jo em preocupo del meu pis i jo em preocupo de les hipoteques si jo no puc pagar la hipoteca. Si el veí no pot pagar la hipoteca és el seu problema. Llavors, i també aquesta, diguem-ne, més cap a indiferència cap a les qüestions, diguem-ne, públiques o l'espai públic o ja no diem la ciutat com a tot, no? Llavors, és una pregunta així especulativa, però tu tens la impressió que allò que va funcionar o allò que va emergir als anys 70 pot tornar d'alguna manera o diguem-ho de manera diferent, o que avui dia ho podem detectar en altres d'altres formes o fins i tot en altres espais, potencialment l'espai virtual o espais, diguem-ne, no sé, heterogenis d'altres tipus, o creus que allò ara mateix és un exemple d'una època que ara mateix no està passant i no s'esdevé i ja hi haurà sort si mai torna a passar, no? No sé si m'explico. Sí, a veure, és difícil de respondre. Jo et dic una mica el que em sembla a mi, el que penso. Jo crec que allò que estava molt lligat, en el fons, a les necessitats materials de la gent, perquè hi havia moltes mancances i tothom les vivia, i llavors se sentia part d'un col·lectiu que tenia uns greuges que si ell no se'n preocupava, aquest col·lectiu, doncs difícilment es resoldrien. I ara, realment, moltes vegades els problemes col·lectius, com el de l'habitatge que parlàvem, s'han transformat en qüestions individuals.
I encara els que més els pateixen són les persones que són més fràgils socialment, o perquè no tenen papers, perquè tenen salaris baixos, perquè treballen de manera no legal, no irregular, no reconeguda, per dir-ho així, i també estan molt lligades a les necessitats materials. Llavors jo crec que aquesta és una clau. Quan tenim resoltes les necessitats materials, crec que això d'alguna manera desactiva molta gent, i llavors només hi ha aquells militants de pedra picada que tenen una consciència que va molt més enllà d'això. I això dificulta l'organització col·lectiva. Si això ho barregem amb una societat que tot és molt complicat, que vivim un capitalisme salvatge en el nostre dia a dia, per dir-ho així, que per funcionar a nivell laboral, a nivell familiar, tot és com molt difícil. Si no tens molta consciència de militància, si més o menys tens les necessitats cobertes, materials, jo crec que la mobilització és molt complicada. També partint de la base que a vegades no pensem que això és cosa dels polítics i ja ho arreglaran ells, i si no ho arreglen ens indignem molt, però d'aquí a dedicar-li hores cada dia a això a nosaltres, doncs no sé, hi va un abisme, no? I després que crec també que en aquell moment tot això anava lligat amb un procés revolucionari de gent que realment pensava que estaven fent la revolució, i d'aquí el desencantament també durant la transició d'una part de militants que volien fer un canvi de sistema i es van trobar amb una transició que el que feia era reformar un règim per obtenir un altre democràtic, sí, amb moltes mancances també, i que va haver molta decepció. Però sí que aquesta empenta revolucionària de gent que realment creia que contra el franquisme feia una revolució en tots els àmbits, impregnava aquestes lluites veïnals també. Llavors, les lluites veïnals eren un àmbit més on fer això. I crec que realment, per acabar amb el franquisme, van tenir un paper molt important, perquè municipi a municipi aquests moviments anaven minant el sistema franquista, la dictadura, des de baix, perquè feien la vida impossible a la gent, als regidors de l'Ajuntament i a la gent que estava allà. Però que aquesta percepció revolucionària, d'il·lusió col·lectiva, de dir que ho canviarem tot, moltes vegades l'hem perdut, perquè hi ha un pessimisme generalitzat a nivell de moviments, de realment fer un canvi de sistema. Ara s'opta més per intentar fer canvis petits, de gent que intenta ser coherent en el seu àmbit, sabent que el sistema general difícilment el canviaràs, però en aquell moment és que jo crec que molts es creien que ho canviaven tot, i aquesta empenta s'ha perdut, i crec que també té a veure amb això, no sé. Mari i Elisa, si... Sí, jo volia una mica, primer comentari l'Eudeica, m'ha agradat molt, que em sembla que una cosa que m'ha agradat molt del documental és el fet que dignifica, reconeix i reivindica una gent, un espai que de vegades no hi pensa més, no? I també m'agrada el fet d'aquesta dignificació, d'aquest reconeixement, d'aquesta reivindicació, d'alguna manera té continuïtats entre els dos moments. El moment, diríem, de la Santa Coloma de la immigració dels anys 60-70 i l'actual, perquè de fet molts dels personatges que veiem són personatges d'ara. I això m'ha agradat molt. Per altra banda, m'ha creat una sèrie de problemes, però no dic que sigui el documental, sinó el que veia. I potser també el documental, però vull dir, no puc distingir-ho, només he pogut mirar d'una vegada i aleshores és una mica una reacció així, primera. Però des de veritat, des del disfrutar-lo, el documental, que és el fet, diríem, de les diferències. I com comentava la pregunta de l'Edgar, o com per exemple diu molt bé el Jaime Palomera en el documental, diríem, hi ha hagut un problema fonamental que és un problema de propietat. I és una cosa, per exemple, que vaig estar mirant per una cosa i ara la majoria dels habitatges de Santa Coloma, fins i tot, no sé si es diu el barri de les Franqueses, aquells edificis Can Franqueses, sí. Sí, tan horribles, que pràcticament són de propietat privada i no estem parlant de grans propietaris que també n'hi ha, sinó de petits, allò, posar l'estalvi en el pis, etc. I aquí és on ve tot això que comentàveu de la desmobilització i de la complexitat. En aquest sentit, mirant el documental i pensant-lo,
s'encreva la pregunta bàsicament de dues preguntes. De quina manera, com deia el Jaime Palomera, Santa Coloma és un cas més dintre de l'àrea metropolitana, fins i tot de barris de Barcelona, on certa gent, certa població està patint especialment, sobretot la crisi de l'habitatge, i de quina manera Santa Coloma és un cas diferent, o pot ser un cas diferent. Per altra banda, estava pensant, mirant els resultats electorals, de quina manera Santa Coloma continua sent un feu socialista brutal, en ells. I de quina manera, d'alguna manera, la transició actualment, part de la desmobilització, té a veure amb una política activa, en aquest cas dels socialistes, de neutralitzar, com deia, utilitzant el concepte de la Marina Vercés, de quina manera les institucions, els partits, ja no només desmobilitzen, sinó que neutralitzen tot acció. I finalment també pensava en la qüestió, per exemple, que les últimes eleccions catalanes entre Vox, Ciutadans i PP gairebé un 25% de la població. Aleshores, de quina manera aquesta perifèria que tu descrius, sobretot a la perifèria moderna, és una perifèria una manera incompleta, o de quina manera aquesta diversitat, que penso que el documental reivindica i dignifica, és ara part, del problema, per certa gent, vull dir, no el tema. Aleshores, eren aquestes tres coses que pensava quan mirava el documental. Si vols, dic que penso algunes de les coses que has comentat, que em semblen molt interessants també. El que parlaves de la desmobilització, de com potser els socialistes havien fomentat aquesta desmobilització, crec que sí, que és una cosa, que és un procés que comença ja quan comença els primers ajuntaments democràtics, realment, però sí que ja, i crec que el PSC ho ha fet, no li ha interessat per res promoure iniciatives ciutadanes de cap tipus que no fossin afins al propi Ajuntament. I com en alguns municipis, l'altre dia justament vam passar la pel·lícula a la Florida i a l'Hospitalet, i allà ho parlàvem molt, com es funciona a partir de xarxes clientelars, per dir-ho així, i els que es considera que els que no són meus estan contra mi, i per tant no es dona gens d'aire a entitats o gent que s'està mobilitzant des de fa, en alguns casos, dècades, quan s'aborden temes que tenen a veure amb l'àmbit que aquesta gent porta dècades treballant. I això passa, no? I en canvi es dona molta representativitat a sectors que realment no la tenen, però que com que són afins són còmodes i per tant ja es pot dir, o ells ja poden dir, ja tenen arguments per dir que estan tenint en compte la població, quan en realitat això no està passant així. I per tant sí, jo crec que hi ha hagut aquesta voluntat de desmobilitzar i de neutralitzar. I després passa, nosaltres en el documental volíem lligar i fer paral·lelismes entre la immigració dels anys 60-70 amb l'actual, perquè Santa Coloma continua sent una ciutat amb una immigració altíssima, i que són sectors de la població que majoritàriament no tenen dret a vot. I per tant, sobretot en eleccions catalanes, per exemple, com que no voten, per dir-ho així, són els grans oblidats moltes vegades, i en canvi els que s'aprofiten d'aquest oblit són els partits que fan polítiques d'extrema dreta, Vox, populistes, que intenten problematitzar la immigració com Plataforma per Catalunya. En el seu moment a Santa Coloma va haver regidors de Plataforma per Catalunya perquè justament intentaven atiar l'odi i el discurs de la inseguretat en els barris on hi ha molta immigració, però a la població, no sé si dir-li autòctona, per dir-ho així, que ja hi era abans de l'arribada d'aquests nous migrants, que considera justament, lligant-ho amb el problema de l'habitatge, que el fet que alguns barris s'hagin convertit en barris gairebé segregats o guetos d'immigració ha fet que molts considerin que el seu habitatge ha perdut valor, que s'ha degradat la seva zona, i tot lligat també a un discurs de conflictivitat social que tampoc no existeix, però que s'utilitza de manera populista.
I això passa així. La pel·lícula justament volia dignificar aquesta perifèria en el sentit positiu, perquè d'allà encara se'n poden prendre moltes lliçons i forma part de la realitat de moltes ciutats de Catalunya, aquesta diversitat social, cultural i que a més és positiva, que ens enriqueix i que volíem també mostrar a la pel·lícula. Laura? Sí, hola, gràcies. Jo tenia una mica de curiositat, si volies parlar breument, una mica també sobre el documental, una mica d'on surt, no sé en quin moment es troba l'arxiu, o ja se sabia de l'arxiu, breument una mica també per curiositat i per entendre, i també en relació una mica al que t'estàvem preguntant ara, no?, de les decisions estètiques, estilístiques i narratives del documental. Ja t'ho han preguntat una mica ara també amb el paral·lelisme dels moviments d'avui en dia. A mi també em generava curiositat perquè quins espais s'escull d'avui en dia, amb quins es fa una associació, com per exemple la Casa Ocupada o la Trobada d'Associació de Veïns, que no sé si és que no s'estaven trobant i es munta de nou o l'associació ja continuava. Una mica en aquest estil les decisions. Val, t'explico. L'arxiu de Xavier Valls existia. De fet, jo el vaig consultar... O sigui, primer, el 2014 vam fer aquest llibre, que hem reeditat justament ara, sobre el Pla Popular, i quan acabem aquell llibre ja sorgeix una mica la idea, perquè el llibre el que fa és documentar aquesta història per primera vegada, per dir-ho així, perquè fins llavors era una història que la gent recordava però no estava documentada i per tant hi havia el perill que quan tota aquesta gent es morís, per dir-ho així, la memòria oral s'emportés aquesta història també. I després, ja en el moment de fer el llibre, alguns vam tenir la idea també de fem un documental per intentar arribar més enllà, de promoure la idea del Pla Popular o explicar el Pla Popular per gent que potser no entrarà tan a fons com en un llibre, però que li pot interessar la idea. L'arxiu ja existia, està en un soterrani real d'un edifici de la família Valls, del Xavier, el Jordi, i el Manel, que és de la família Valls, per dir-ho així, els germans de Xavier Valls, i va quedar tal qual surt en el documental. O sigui, després de la mort de Xavier Valls, que com sabeu va morir a l'atemptat d'Età d'Hipercor, que va ser una mort molt dolorosa, per la família, evidentment, i per la ciutat, va colpir molt. Hi va haver una mena de dol col·lectiu que va incloure deixar aquell arxiu allà oblidat durant dècades. I llavors, quan vaig fer el llibre, per primera vegada vaig entrar a remenar allò que no s'havia tocat des de feia moltíssims anys. I clar, allò era una mina, vull dir, és espectacular. A hores d'ara és un dels arxius, jo crec, a nivell de Santa Coloma de moviment veïnal més importants, perquè Xavier Valls era una persona molt metòdica, guardava totes les octavetes, tot, o sigui, totes les revistes, hi ha fotografies, hi ha plans seus, hi ha de tot, i és espectacular. Llavors teníem clar que quan féssim el documental aquell arxiu havia de sortir, no? Com que el procés de fer el documental va patir molts alts i baixos en el sentit que hi va haver moltes decisions que vam anar prenent sobre la marxa. Vam fer un grup heterogeni amb els germans Valls i el Xavier Esteban i l'Èrica Sánchez, que són dos cineastes que es dediquen a això, jo que soc periodista. Llavors érem sobretot un grup de 4 que vam prendre com les grans decisions. Una mica assembleàriament també, amb la qual cosa va ser com un procés molt ric i també difícil en alguns moments, perquè quan has de fer una pel·lícula que ha de tenir una durada molt determinada i tens tantes coses a explicar, tants fils per estirar, tantes idees que creus que han de sortir, tantes persones que vols que surtin d'ara, del passat, en fi, va ser realment molt complicat, però alhora també molt enriquidor. I una de les decisions que vam prendre va ser, per exemple, que no sortirien entrevistes al documental, que faríem un documental més de posada en escena, més vivencial, intentant ser també generar més empatia i emoció que no pas entrar per la raó, tot i que també volíem difondre idees i generar en l'espectador, diguem-li, donar-li elements perquè
fes les seves pròpies reflexions, per dir-ho així, i això va complicar molt, perquè com expliques una història sense entrevistes, com generes les situacions perquè la informació i aquesta voluntat d'empatia i emoció dels personatges es generi de manera natural i no forçada. Realment va ser complicat trobar aquest equilibri, no? També entre present i passat, de dir fins quan de pla popular expliquem i què de present expliquem, i sobretot també la tria d'això, com deies, no? En el present, quines lluites expliquem, perquè n'hi ha moltes a Santa Coloma de diferents, no? I segurament jo diria que ara la més forta és la de la PA, una de les que tenen més força a nivell de Santa Coloma. Però justament quan vam començar el rodatge del documental va patar el conflicte aquest de Ciutat Vella i van ocupar la casa Ocupa que surt al documental. I la veritat és que a nivell audiovisual era molt gràfic per explicar un conflicte urbanístic, perquè estèticament s'entén molt bé, no? És un barri antic en què de sobte apareix un edifici altíssim, que em sembla que ha de tenir 16 plantes, no voldria equivocar-me, però un edifici altíssim i que s'entén molt bé. I uns joves que tenen, per dir-ho així, la mateixa utopia que tenien els joves dels anys 70 quan volien fer aquesta revolució que intentaven fer des dels carrers de Santa Coloma, i llavors hi havia com molts paral·lelismes que ens interessava destacar, alhora des de la distància i sabent que no tenen res a veure, que el Pla Popular és una cosa que no té res a veure amb el que fan els joves d'aquesta casa Ocupa o molta altra gent. També hi ha el Pep Palacios, que és aquest senyor que està a la muntanya intentant cuidar els pins perquè el Tomicus no se'ls enduï, que està lluitant contra el canvi climàtic, per dir-ho així. La voluntat una mica era generar reflexions sobre això sense voler ser exhaustius ni entrar en altres conflictes actuals perquè tampoc no podíem, perquè era impossible per nivell de temps. I alhora també volíem això, que hi hagués immigrants d'ara, nois i noies d'ara, que formen part d'aquesta Santa Coloma real existent, que també està molt implicada i que també fa coses. I al final ens va sortir, diguem-ne això, després de treballar-ho molt, que no era gens fàcil, no ens va resultar gens fàcil establir segons quins paral·lelismes, però ho vam fer així. I realment sí que el conflicte aquest de Ciutat Vella de la casa Ocupa, hi ha molta gent que a nivell de Santa Coloma diu però és que aquest moviment no és majoritari. No, realment no, és molt minoritari i està circumscrit en un lloc, però sí que ens ajudava molt a explicar aquesta resistència, per dir-ho així, de la defensa de la ciutat antiga i d'una manera de viure diferent, no subordinada al sistema capitalista i que vol ocupar i que té aquesta utopia enmig d'un conflicte on hi ha un banc, fons voltors i aquestes realitats que hi ha a ciutats com Santa Coloma, de vegades lligades a la corrupció, que és un tema que no entrem, evidentment, però a Santa Coloma l'alcalde Bartomeu Muñoz del PSC fa 4 dies que va entrar a la presó després que el Tribunal Suprem confirmés la seva condemna per corrupció per uns blocs d'edificis que també apareixen al documental en un moment, justament després de la intervenció del Palomera, apareixen aquests blocs de pisos. Si alguna altra vegada us hi fixeu, torneu a veure el documental, ho veureu, que també això forma part del joc, que també teníem molt clar que volíem fer així, perquè no podíem fer d'una altra manera, d'establir nivells de lectura en el documental, que algú que té més background sobre això, sobre el Pla Popular, sobre la ciutat, sobre qui són els personatges, tindrà un nivell de lectura del documental diferent d'algú que potser viu a Alemanya, perquè aquesta també era una voluntat d'aconseguir arribar a gent de fora de Catalunya, que no té referents o que pot tenir pocs referents per entendre això, però que sí que entén que allò és una perifèria perquè aquesta perifèria s'assembla molt a altres perifèries de ciutats europees, doncs que hi haguessin aquests nivells de lectura diferents. I volíem que això funcionés de totes les maneres, que tant una persona supermilitant que es coneix qui és cadascú del documental doncs li pogués agradar o es pogués sentir identificat i reflexionar gràcies a això, i que algú altre que ni ho coneix i està culturalment molt lluny d'això, doncs també pugui connectar perquè hi ha realitats que són universals. Sí, no? I això que deies, hi ha molts... que reconeixia, no hem tingut temps avui de parlar, per exemple, del Jaume Xarac, però que apareix com a regidor, però vull dir que vinculat a Grama, vinculat a... O sigui, Pau,
Sí, no sé si hi ha temps. Primer, moltes gràcies, que està sent fenomenal. Tinc un parell de curiositats. Una és, has dit que el primer govern local a Santa Coloma de Gramenet era una col·lisió entre el PSUV, PSC i Convergència. Sí. M'ha sobtat Convergència i volia saber si és una cosa que va ser aquest primer govern de col·lisió o una mica quin ha sigut el paper de Convergència en una ciutat, diguem-ho així almenys, i jo en sé molt poc, però més marcadament socialista. I llavors he pogut veure el documental, que m'ha agradat molt, i volia saber si ens podies explicar una mica més el paper de la dona, de Xavier Valls, no? Que em sembla que apunteu que també va ser una mica una de les motivacions que va tenir ell per realment implicar-se en el projecte. Gràcies. Convergència, al principi vull dir, en els primers anys, sí que tenia un electorat molt clar, perquè hi havia l'electorat del centre de Santa Coloma, per dir-ho així, que eren com els catalans originaris, abans del lleu migratori, i van tenir una història llarga i un recorregut, però sí que és veritat que després amb els anys van anar desapareixent fins a perdre la representació. I sí que, per exemple, ara a les últimes eleccions municipals, Esquerra Republicana va aconseguir representació, que feia no havia tingut, i hi ha hagut un cert canvi en això, però és veritat que són sectors molt minoritaris realment a Santa Coloma, sí. Però que en aquells anys van tenir un paper important, sí, tot i ser minoritaris, però van tenir un paper important. I després, respecte a la dona de Xavier Valls, la Maria José Oliver, és molt curiós perquè la Maria José volíem que fos una de les protagonistes del documental. De fet, quan vam fer el guió i vam començar a treballar-hi, estava previst així, però la Maria José va morir de sobte enmig del procés i, clar, ja pràcticament no vam poder ni fer cap rodatge amb ella, només vam poder gravar un teaser preparatori del documental i realment va ser una pena. I volíem que d'alguna manera aparegués, però també era molt difícil fer-la present perquè la figura de Xavier Valls és molt magnètica i és molt potent a molts nivells, i llavors és com que era capaç aquesta figura de tapar-ho tot, però tampoc volíem que tapés a la Maria José. I al final la manera que vam tenir de fer-la sorgir va ser això, a través d'aquesta conversa als seus fills, aquesta conversa a l'Empordà amb els amics. I la Maria José va ser clau justament quan parlàvem abans de Bandera Roja, que el Xavier Valls militava a Bandera Roja, ho feia amb la Maria José. Ells dos són, que era geògrafa, ells dos són autors de molts estudis sobre Santa Coloma i el procés de suburbanització que vivia Santa Coloma i moviments urbans de Santa Coloma, que van publicar en entrevistes especialitzades. Ella va fer una tesi doctoral justament sobre això, sobre el procés de suburbanització de Santa Coloma. Era una persona políticament molt potent, és ella qui fa que entri al PSUV després, posteriorment Xavier Valls, i va marcar clarament moltes de les decisions que va prendre, però també és molt curiós això, que quan es va fer el Pla Popular, justament van tenir el primer fill, que era Xavier Valls fill, que és un dels que surt a la pel·lícula, amb la qual cosa la Maria José sempre explicava que quan s'estava fent en els moments més claus del Pla Popular, l'any 78, doncs naixia el seu fill, i amb l'ambivalència que això suposava pel fet que també Xavier Valls era l'arquitecte, una persona ultramilitant, que no tenia temps per dedicar a la família, i que per tant això també genera contradiccions quan tu ets una figura, una dona tan potent intel·lectualment, i que tens tant a aportar i que has aportat tant, però que al final és com que la vida t'acaba portant a estar més a l'ombra i a no tenir el reconeixement que segurament es mereixia i que hauria d'haver tingut. I el documental al final va sorgir així, la manera de treure aquest tema, però realment crec que és molt important i que també el mateix moviment veïnal van ser molt protagonistes les dones, perquè al final estem parlant de barris obrers en què els homes al matí se n'anaven a la fàbrica i no tornaven fins al vespre, i les que estaven allà al suburbi patint que els nens sense escolaritzar al mercat a un munt de quilòmetres i tot el dèficit d'infraestructures i d'equipaments eren les dones, i per això en molts moments, com la reivindicació del mercat o el primer segrest d'autobusos, el van fer dones, perquè eren les que més hi eren i van tenir un paper molt, molt important també.
en el moviment veïnal. Tot i que s'ha de dir que és curiós perquè elles eren les que estaven, però a l'hora de fer les reunions de les associacions de veïns, com que les feien a les 8 del vespre, doncs majoritàriament eren els homes els que anaven a les reunions, cosa que té també bastanta tela perquè diu molt de com funcionava en aquell moment tot, no? I continua funcionant també, podríem dir ara, però bueno. Sí, anava a dir en aquell moment. Sí. Alguna pregunta més? Mario, endavant. Sí, jo tornant al tema que mencionava la Laura abans de la lògica narrativa del documental, em preguntava com va ser la decisió de començar, un dels començaments del documental és la mort del Xavi Valls per l'atemptat d'ETA, no? Sí. I això, en la meva ment, converteix la figura de l'arquitecte que mobilitza la transformació del barri, primer, en la víctima d'ETA. I no només ell és víctima d'ETA, sinó també és víctima d'ETA en cert sentit del projecte, perquè es fa referència a que també en l'atemptat van desaparèixer o van ser víctimes els plànols o els projectes que ell tenia urbanístics. I aleshores em preguntava per aquesta decisió, per què puc col·locar l'atemptat d'ETA al començament del documental i si això no marca d'alguna manera, o és intencional, relacionar el problema de la violència urbanística amb el problema del terrorisme. Sí, ho vam fer d'aquesta manera, ho vam pensar molt com tractar aquest tema, perquè és que en si la mort de Xavier Valls i tot el que va significar això, fins i tot per la pròpia família, de quina mena de víctimes del terrorisme són, que no són les víctimes potser que més acostumats estem veure en els mitjans en el sentit que no són unes víctimes que hagin fet partidisme ni s'hagin aprofitat políticament d'això per afrontar el terrorisme i les polítiques antiterroristes o de qualsevol tipus des d'aquesta posició de víctima. Justament ells no s'han sentit mai com a víctimes en aquest sentit, i no volíem que l'atemptat d'ETA acabés, perquè és tan fort, o sigui, és tan fort en si i donat per un altre documental que no volíem que acabés capitalitzant tot el documental això, perquè era molt fàcil que s'endugués molts minuts i molta atenció. I llavors, com que és absolutament conegut l'atemptat d'ETA i que ell va morir aquí, tot i que pot sorprendre la gent que no conegui la figura de Xavier Valls, evidentment, vam decidir resoldre-ho al principi, en aquest sentit, de situar ja això així, perquè realment va ser així i perquè també creiem que l'atemptat d'ETA va condicionar també molt el desplegament posterior del Pla Popular, perquè si Xavier Valls no hagués mort d'aquesta manera tan sobtada, potser l'aplicació del Pla Popular hagués estat diferent, potser ell hagués aconseguit anar més a fons en participació ciutadana durant la democràcia. No ho sé, m'ho invento, no podem saber, perquè justament també en els últims anys de la seva vida estava com molt desencantat justament de la política institucional, dels partits polítics i així. I va justament fer projectes més participatius a l'Amèrica Llatina i a altres llocs, però sí, la decisió va ser aquesta en el sentit de dir expliquem-ho de seguida perquè no volem que faci de monopoli. Sí, monopolitzi, exacte. Tot el relat, perquè té moltes derivades això i quan parlem de terrorisme a tothom ja se li encenen les antenes de la percepció que tenim del que és ser víctima del terrorisme, que moltes vegades és una percepció molt filtrada pels mitjans i per la politització que hi ha hagut respecte a això i que justament és la contrària del que va passar amb Xavier Valls, que en el document no s'entra, però s'entra molt poc en algun moment, però molt poc a l'Empordà, quan va ser un xoc espectacular, per dir-ho així, per la gent de Santa Coloma, veure que ETA havia fet un primer atemptat massiu contra la població civil en un supermercat, quan ells eren partidaris en aquell moment d'ETA o li donaven un suport polític, perquè durant el franquisme l'havia tingut molt per part de molts sectors que consideraven que ETA tenia un sentit i que va generar moltes contradiccions dins de la gent de Santa Coloma, del propi moviment i després d'ETA, a nivell del punt d'inflexió que suposa l'atemptat d'Hipercor, diguem, amb la història d'ETA. Però és que era tan fort, per dir-ho així, que vam pensar que la millor manera era entrar ja directament amb el tema. Sí.
Només, si algú ha de marxar perquè teniu classe o endavant, vull dir que ens quedarem 10 minuts més, però que amb llibertat, vull dir que és molt... Laura, digues. Sí, no, m'he quedat pensant també amb la pregunta del Màrius, no? Però sí, és curiós, bueno, ho dic com a mig curiositat, però jo coneixia el Xavi fa molt de temps, no tenia ni idea, com he dit al principi, que el documental anava a dir ni que ell era el fill del Xavi Valls, o sigui, pensava que era coincidència de nom, però ell mai va comentar tampoc, no? Bueno, tampoc érem allò super propers, però bueno, vam coincidir. Mai va comentar res de ser víctima de l'ETA, tampoc, per part del seu pare, ni res. Bueno, en fi, això curiós. Dues preguntes, si tinc temps encara. Una breu és simplement l'arxiu que ha passat avui en dia, si es pot consultar, o sigui, pragmàtica, on està. I l'altra més conceptual, pensant en aquesta tensió que em sembla que també és el documental entre centre, perifèria, pensar-nos sobre els marges, una mica què implica. Crec que és evident que pensar en la perifèria des de Santa Coloma de Gramenet em sembla que és fàcil, no? O sigui, tant per les condicions o la situació territorial, urbana i socials, no? Però també, no sé, de ciutat de suburbi a ciutat, no? Em sembla que és el llibre, no? Aquestes tensions entre gentrificació, entre el centre, la perifèria, i una mica què implica això més enllà de pensar-nos sobre els marges, no? I les diferents capes de perifèria que hi ha. És una pregunta més així, com de teòrica, potser. Vale. A veure, l'arxiu. L'arxiu està gairebé pràcticament com es veu en el documental. De fet, el Xavi i el Jordi, els fills del Xavier Valls, estan mirant a veure què fer-ne, parlant amb institucions, parlant amb diferents possibilitats on podria anar aquest arxiu, perquè la idea és que aquest arxiu sigui consultable per tothom que vulgui, però alhora el Museu de Santa Coloma, que és el lloc on hauria d'anar per proximitat i per lògica, doncs no tenen gaire recursos per fer tot el procés de catalogació, de conservació i d'arxiu de Xavier Valls. Llavors la idea és que sigui un lloc on realment aquest arxiu se li doni vida, que no acabi aparcat en un altre lloc, no? I estan mirant ara la millor manera que es pugui conservar en les millors condicions i que sigui el màxim d'accessible possible. I al mateix temps estem treballant una pàgina web que es dirà plapopular.cat, ara hi ha molt poques coses, hi ha alguns articles i així, però realment poques coses, on volem posar, per exemple, els documents originals del Pla Popular, perquè si hi ha algú que a vegades ha passat, que viu i li interessa això perquè li ha arribat d'alguna manera, doncs ho pugui consultar a través d'internet i estigui accessible. I en aquesta mateixa pàgina web tenim la idea de fer càpsules de vídeo amb les entrevistes i converses que vam gravar pel documental que finalment no surten, per intentar difondre aquestes petits vídeos, petites càpsules de la història del Pla Popular i del moviment veïnal. I estem treballant en això. Esperem que realment l'arxiu aviat es pugui consultar, però no sabem ben bé, perquè realment en aquest país, tothom que s'ha trobat en aquesta situació, és molt complicat trobar un lloc que destini els recursos necessaris perquè es conservi bé i es difongui bé i estigui ben catalogat i tot es pugui trobar. I també una altra qüestió és la unitat de l'arxiu, si s'ha de preservar la unitat o no, o dividir-lo, perquè clar, estem parlant d'una persona amb moltes facetes. Xavier Valls va fer moltes obres també arquitectòniques, no? I llavors són com facetes diferents. Després, de les capes de la perifèria, sí, clar, Santa Coloma és una ciutat perifèrica que per si mateixa té diferents perifèries en ella mateixa. I, de fet, podríem dir que el Pla Popular sense les perifèries de Santa Coloma no s'hagués pogut fer, perquè realment els moviments veïnals van sorgir justament de les perifèries que estaven més abandonades, per dir-ho així. I realment això és un procés curiós i crec que ara continua passant, que és en aquestes perifèries on hi ha més volum de població de la nova immigració també,
i que bona part de les energies, per dir-ho així, per intentar canviar les coses a nivell de la PA o d'altres moviments també estan sorgint de la perifèria. I això aprofito per lligar-ho, que abans ho comentava l'Alba i crec que no ho he respost, del Joan Guerrero, que és aquest fotògraf que surt en el documental, que diu allò de quién escribe la historia, y que la escriben los que saben escribir, que es deu també una reflexió de fons que vam tenir quan fèiem el documental, perquè realment la del Pla Popular és una història, creiem, bastant oblidada, en el sentit que no s'havia recuperat, que semblava que no li importés a ningú, més enllà de la gent que l'havia feta, quan hi havia una consciència bastant estesa que és un exemple molt interessant, que realment va aconseguir canviar les coses, o va aconseguir canviar-les bastant durant força temps, i que és un exemple molt insòlid perquè, tot i que sabem que hi ha hagut altres plans populars a altres barris, a nivell de ciutat és l'únic que existeix i que a més es va aplicar d'aquesta manera. I també hi ha un discurs, per dir-ho així, no és un discurs, però una consciència generacional de la gent que ha fet el documental, de dir, si ningú es preocupa d'això, potser som nosaltres mateixos els que ens hem de preocupar d'explicar aquesta història, i des d'una generació diferent, potser de les persones que van ser protagonistes d'això, per reivindicar també aquesta història a nivell com una història d'orgull per una ciutat que durant molt de temps, com altres ciutats perifèriques, han patit molt l'estigma des del punt de vista dels mitjans de comunicació, des del punt de vista de percepció social. Sembla absurd dir això, però és que no fa gaires anys molta gent de Santa Coloma anava a Barcelona i en certs àmbits no deia que era de Santa Coloma perquè quedava cutre dir que és de segons on, i a vegades això continua passant. Jo crec que no tant, perquè això està canviant i també la cultura popular està canviant i això ja no passa i ara segons com és guai ser de perifèria, però durant molt de temps feia vergonya i això, i poder escriure la història, no escriure la història, però explicar històries des d'aquest marge, per dir-ho així, intentar que aquesta història passi a ser central o almenys que formi part d'una part de la història col·lectiva del país, perquè al final és una història que quan la miren a l'Hospitalet diuen també és la nostra història, perquè aquí també ho vam viure així, potser no exactament igual, però amb moltes similituds, doncs això em semblava... És el màxim propòsit del documental, que no crec que ho aconseguim, m'agradaria moltíssim pensar que sí, però justament és aconseguir que formi part de la centralitat, que aquesta història dels marges formi part del mosaic col·lectiu del que és la història del país. Molt bé, doncs fa estona que ens hem passat de l'hora i li vaig prometre a l'Odei que li robaríem una hora. Cap problema, moltíssimes gràcies. I jo coneixia per l'Odei el cas del Pla Popular, sempre m'havia semblat que era molt interessant i creia que valia la pena compartir-lo amb tots vosaltres, així que, Odei, moltes gràcies i moltes gràcies a tots els assistents. Sí, a tots. I això, i fins a la propera, no? El proper diàleg. Vinga.